parlem ara una altra vegada de gastronomia. I és que Sant Agustí s'ha celebrat el campionat de menjar calçots, que com cada any ha congregat a tots els enamorats d'aquesta gustosa ceba. Més de 3.000 calçots es varen posar sobre les flames. I per fer la salsa, 20 quilos de tomàtigues i 2 de ametlles. Anem a veure-ho. Pues mira, aquí torrem unes cebes, uns calçots, perquè, bueno, és una cosa que, no sé, ara de repent s'ha posat de moda i dius, pues, què hem de fer? Pues calçots, ja està. I fem unes calçotades així, pim-pam, i la gent s'ho passa a pipa. Els campions de l'any passat se'n va menjar 11 dotzenes, que són 132 cebes, però els que guanyin guany no se'n menjarà tantes, perquè la ceba també és més gorda i tal i qual, i... I veurem a veure què passa. Això es fa en el mes de setembre, d'un any per l'altre, es fa el semillero de la ceba, de llavor de ceba, de la blanca queja catalana, o de la banda de Lleida, que és l'autèntica ceba blanca. Pues li feim la planta, la sembrem a l'escamp, es fa la ceba allà el mes de juliol a l'agost, es recull la ceba normal, blanca, i llavors s'almacena en caixons i el mes de setembre ja comencen a brotar. I és quan es sembren a l'escamp i ens hi ven, a partir del mes de gener surten els calçots. Aquesta ceba és molt productiva, brota molt, fa de 8 o 10 goixos, fins inclús en fan 15, que són els calçots aquests que es mengen ara aquesta temporada, 3 mesos d'hivern, gener, febrer i març. Quan arriba el març ja s'espiguen i ja, ja està. I cada any es fa aquest cicle. Per això diu que sembren 2 vegades, la primera es fa la ceba i la segona es fa el calçot. És molt polit, això està molt bé. A nosaltres ens encanta i ens agrada molt, per això hi venim. Bueno, a lo millor amb una dotzena ni menys no en tenim a prou. La recepta aquesta m'ho la va dar l'home que ens va vendre la ceba la primera volta, que és el secretari de l'associació de la ceba catalana, i ens va dar la recepta que ells fan servir. I té el que tenen totes, el que passa que canvien els ingredients, les proporcions dels ingredients, té tomata, nyores, ametlles, avellanes... I llavors aquesta també té un ingredient secret que ens va dir ell, que no us direm quin és, però si us agrada, estem contents. Yo, como hijo de argentinos, los calçots me encantan. La primera vez que los probé fue en Barcelona y ahora aquí tengo amigos y vicencos que me han invitado a venir aquí a San Agustín y los calçots son espectaculares. Hay que disfrutar y pasar un buen dominguito con el solito y la cervecita que no falte. Bueno, la salsa romesco me gusta, pero hay un campeonato de calçots hoy aquí y me han dicho que si quería participar porque soy de buen comer, pero a mí, donde esté la carne, los calçots son una excusa, pero venimos aquí a disfrutar y a pasar un buen domingo. Bueno, estamos fent aquí cal per 180 persones per acompanyar una mica els calçots que van en salsa romesco i és un acompanyament una mica més fort. La veritat que no ho sé, però tenim allí el vigente campeón i capaç de guanyar. Des que ha guanyat el Barça, i no ho sé, ja el veurà. No, suposo que aquest any tornaré a guanyar. He vist que la competència segueix sent ibisencs, que, bueno, mengen, saben menjar una miqueta, però no, no com jo. Carni, carni. Carni, cebes. Ja és el tercer any que ho fem. El primer any van anar a buscar el planter a Valls i ara ja fa 2 anys que ho fan ells. Ho sembram aquí de vora, Sant Agustí. Tercer any que fem calçots i el segon any que fem la competició. Tenim el campió de l'any passat, que s'ha posat la camiseta que ens vol acollonar a tots, que posa que és el campió, que l'any passat se'n va menjar 12 o 13 dotzenes. Aquí, calçots sense rock and roll, o rock and roll sense calçots, se m'ho faria estrany. Crec que és la combinació perfecta. És molt bo que fes la porta, millor demà el que pugues fer avui. He tingut una mala estratègia, perquè el primer paquet me l'he fotut molt de pressa, però molt. Em sembla que vaig en segon lloc, però és que ja el segon m'ha costat un món. I el tercer, jo és que estava ja enfonsat, definitivament. Hi ha hagut un que m'ha agafat unes arcades i dic, hòstia, encara arrojaré. I m'he dit, mira, aire, escolta, he vingut aquí a passar molt bé i ja està, tio. Tampoc ha de ser una tortura, això. Satisfet no, perquè he sentit primer en retirar-me. I de debò que jo necessitaré unes herbes perquè, si no, et tinc aquí, fos així. O sigui, ok? I em surt un calçot de dins de la boca, eh? O sigui, està la cosa... No aguanto más. Sí, no vuelvo a comer calzote el resto de mi vida, no los vuelvo a probar, te lo juro.
Tip bé, eh? Acabes bastant tip, eh? Omple molt, això. L'Àlex és un rival molt fort i està molt amb molta fama avui. Ens ha fotut la jugada en l'aire. Sobradíssim. Diu que ja que no acabi, ja. Va, va, tirar el mar. Vinga, va, tio, dale. No vull dir mitja. 8:30. 5, 4, 3, 2, 1. Ganador por segundo año consecutivo. ¡Vale! Bé, m'ha costat, igual. Ha sigut difícil, la veritat, el contrincant. Aquest any amb el temps es nota perquè apreta. El temps apreta i costa més calar. Quan jo sigui major, quiero ganar el campionat de calçot. Molt divertit, com sempre. Jo és la primera volta que veia així la competició, així en directe, i molt divertit. M'ho he passat molt bé i he disfrutat molt amb la gent i res, i he disfrutat aquí amb tota la gent. Bueno, n'Àlex és campeón de l'any passat i d'enguany dels calçots. Se n'ha anat perquè està indispost, però quedar amb naltros. I la meva fiola, que estudia a Mallorca, i portau-vos bé, mallorquins amb ella.